Catalunya necessita pressupost i tindrà pressupost. I tindrà pressupost en vigor l'1 de gener. Necessitem les eines per fer front a les conseqüències de la Covid-19 i la crisi que ha provocat. I les tindrem amb aquest pressupost. O pressupost, va dir encertadament el conseller Giró. I avui ho tornem a dir, tindrem pressupost. El pressupost ja és aquí. I per tant vull agrair al grup parlamentari d'en Comú Podem la predisposició per arribar a un acord que s'ha sobreposat, evidentment, a un context que sempre hi ha debat, sempre pot haver-hi discussió, s'ha sobreposat en aquestes circumstàncies i hem arribat a aquest acord amb l'objectiu compartit de millorar la vida de la ciutadania. La mà estesa a la CUP continua estesa. És clar que el fet que no es doni suport a aquests pressupostos voldrà dir que haurem de parlar amb la CUP de com continua aquest acord d'investidura, però la mà estesa sempre hi és. Però crec que avui és un bon dia. Jo avui he compartit amb els membres del govern que han rebut de forma positiva la possibilitat que els pressupostos estiguin aprovats i en vigor l'1 de gener i que tinguem pressupostos. En tot cas, els grups parlamentaris prendran les decisions que prenguin més convenients, però jo estic convençut que tothom estarà a l'alçada, perquè tenim una gran oportunitat amb aquest pressupost.